Terrassa torna a convertir-se aquest diumenge en un gran circuit atlètic per acollir una nova edició, la 15a, de la Mitja Marató, un dels esdeveniments esportius més importants de la ciutat. Més de 3.500 corredors es donaran cita per disputar tant la prova de 21 quilòmetres com la novena cursa Santi Centelles, combinant, una vegada més, l'atletisme d'elit amb el més popular. En l'apartat purament esportiu, tot sembla indicar que l'olímpic Nacho Cáceres, guanyador de la mitja el 2011, és el principal candidat a la victòria. El corredor català, però, haurà de vigilar de molt a prop l'agarenc Just Societs, que l'any passat es va quedar a les portes del podi, Wotman Battami, vencedor a la mitja de Tarragona. En categoria femenina, Ina Lebedieva, guanyadora de l'any passat, és la gran favorita a repetir victòria, tot i que la basca Clàudia Beovides i Fàtima Elawaja també opten al triomf final. El circuit manté el traçat de l'última edició, tot i que amb petites modificacions a la sortida i a l'arribada en el mateix passeig del 22 de juliol i durant el recorregut. La prova passarà aquest any pel cementiri vell en una aposta per apropar-la a diferents barris de la ciutat. Amb l'objectiu de facilitar l'aparcament als participants que arribin des de fora de Terrassa, l'organització posa a disposició l'antic mercadal del sector Montserrat per estacionar el vehicle. Des d'allà, busos llançadora portaran els atletes fins a la sortida. Com en edicions anteriors, també es podrà venir gratuïtament en tren gràcies a l'acord entre l'organització i Renfe.